Expectació sota el balcó de l'Ajuntament i dins, igual, nervis i ganes que tot comence. L'acte de la crida representa cada any l'inici de la Festa de les Falles i per als amants de la celebració és un dels moments més emocionants. Més encara per a la Fallera Major, sense dubte. Sandra Fas, com és tradició, rep de mans de l'alcaldessa la clau de la ciutat. Està a punt de començar 3 de les setmanes més intenses de la seva vida i ho fa així, convidant a tots a disfrutar de la festa. Aquesta nit anem a celebrar el moment de la nostra història i del nostre cor valencià. Aquesta és la nostra nit, la nit gran de despertar la festa fallera. Pues ja plega la Setmana Valenciana per excel·lència. Fallers, ja estem en Fallers i tornem totes a les festes. Les falles arranquen i amb elles la música i el foc. Sandra ens ho confirma, està emocionada. Ha sigut una cosa meravellosa i impressionant eixir al balcó, trobar-me tot el món faller de Torrent així i bueno, ha sigut una passada. No tinc paraules per explicar el que he sentit aquesta nit així en aquest balcó i bueno, donar les gràcies a tot el món faller que ha vingut així per apoyar-nos, per a sentir aquesta crida i bueno, com ja dic, que per fi estem en Falles ja. Una invitació que també realitza la màxima autoritat municipal, Maria José Català. Són uns moments de molta germanor, de molta festa i sobretot de molt d'amor per les nostres falles, que són el més important i el que es caracteritzen com a poble. No? És importantíssim viure les falles com el que són l'essència de la nostra cultura i bueno, és impressionant veure des del balcó com la gent ho viu així, amb tot el cor. L'acte continua amb un xicotet recorregut fins a l'estàtua del granerer. Així es deposita una corona de llorer i es fa lectura d'un manifest d'homenatge a la figura del faller. Aprofitem per parlar amb l'altra protagonista, la fallera major infantil, Carla Cunyat, que a poc està comprovant com el seu somni de menuda s'està fent realitat. Des de ben xicoteta jo havia somiat com a ser fallera major infantil de Torrent i ho he aconseguit, el meu somni està complit. Una il·lusió per la festa que comparteixen la pràctica totalitat dels fallers i que per a Miguel Monterde, regidor delegat de Falles, és un important atractiu de la celebració a la nostra ciutat. Fa moments han fet la crida i si l'any passat hi havia gent, d'enguany ha sigut moltíssima gent més. Que Torrent és un poble que a tot el món que ve de fora és com si foren germans, hi ha moltíssima germanor i que enguany els monuments seran dignes de veure. Torrent ja viu les falles i això no ha fet més que començar.